Adif ha iniciat el procés per preparar les instal·lacions pel futur desdoblament de les vies a la línia R3 entre Parets i la Garriga. L'administrador d'Infraestructures Ferroviàries ha anunciat que ha obert el procés per adjudicar una inversió de gairebé 15,3 milions d'euros en la millora de les instal·lacions de la línia. Aquesta inversió s'afegeix a les que ja s'estan fent o estan en tràmit per eliminar passos a nivell i millorar les estacions d'aquest tram. Segons ha precisat Adif en un comunicat, la nova inversió permetrà millorar instal·lacions de seguretat i comunicacions de les estacions de Parets, Granollers-Canovelles, Les Franqueses i La Garriga. El projecte preveu canvis de senyalització, incloent els nous enclavaments electrònics per a les quatre estacions, els sistemes de protecció del tren, el sistema de control de trànsit centralitzat i els equips auxiliars de detecció. També s'han de fer canvis als enclavaments de les estacions de Mollet, Santa Rosa i Figaró. La inversió també preveu instal·lar nous circuits de via i d'instal·lacions de seguretat o elements tècnics com cablejat i pantalles fixes d'informació. A més, es preveu integrar els nous sistemes amb els centres de control del trànsit ferroviari de les estacions de França i de Sants.